Jo soc l'Agnès, que soc diputada del Parlament, professionals de comerç, i soc diputada aquí de la ciutat de Barcelona. Vinc amb els companys d'Esquerra d'aquí de Sants, llavors deixem una mica això. Sí, em sembla que sí. I clients, i clients. Bueno, us deixem això, explicar una mica què és el que pensem nosaltres. Molt bé. A veure si em deixen votar. A veure si em deixen. Llavors estem demanant el comentari que fas, veig que estàs ja bastant convençut, pot ser o no? Home, s'ha de votar. Clar. Sí. Ara explicàvem al company teu que nosaltres és evident que el que volem és que la gent digui que sí, però bàsicament el que ens importa és que la gent vagi a votar. Sí, va bé. Per tant, si en el cas que tu estiguis convençut, si ens convences una persona més, sí. Els que no estan convençuts. Només pels convençuts, convenceu, no? Intenteu convèncer una persona més, amb això ja ho tenim fet. Molt bé. Vale? Perfecte. Vinga. Què és això? Sortirem a algun lloc o què? Bueno.